Un altre moment per a la història dels Minyons de Terrassa. Proven el 4 de 9 sense folre. Fa 23 anys que no el porten a plaça. A la Festa Major 2002 van fer un intent i un intent desmuntat, però és que no el fan des del 2001. 24 anys sense fer aquest castell, 4 de 9 sense folre. L'últim carregat a la seva Diada 2021, l'últim descarregat a la Diada del Mercadal, a Reus el 2021. I els Minyons de Terrassa tornen a portar aquesta estructura extraordinàriament difícil i complexa a plaça, a la plaça Vella de Terrassa. Mai l'han descarregat aquest castell a Terrassa, mai l'han descarregat a Terrassa, i això és molt important. Comença a remenar molt, Esperem que no perdin la mida, perquè és molt important mantenir la mida en una estructura com aquesta, que és feble, molt fràgil, a punt d'arribar a dosos, comença a perdre una miqueta la mida, entren dosos, però l'estan aguantant molt bé, el gestionen molt bé. Entrada de dosos dels Minyons de Terrassa, que els acaben de situar. El silenci a la plaça Vella s'acabarà amb un crit espectacular si poden coronar l'estructura. Entrada gairebé de Cotxador i Enxaneta, que arriben al mateix temps al pom de dalt. A punt d'arribar la Cotxador dels Minyons de Terrassa. S'espera l'Enxaneta per coronar-lo. El tenen, el tornen a fer els Minyons de Terrassa. S'encavalca, el coronen, Minyons de Terrassa. El tornen a fer! Sí! S'ha trencat 24 anys després, han carregat 24 anys després, han carregat els Minyons de Terrassa el 4 de 9 sense folre, i ara esperar que tothom estigui bé, perquè és dura una caiguda de 4 de 9 sense folre.